Com sempre, comencem amb el futbol. Els nois del Futbol Club Cardedeu continuen amb la ratxa de victòries. Aquest cap de setmana passat van tornar a imposar-se amb un 3-1 davant el Lliçà de Vall. El Cardedeu continua cinquè a la taula amb 47 punts, retallant distàncies amb la Llagosta i el Palau Tordera. El líder és una setmana més el Sant Celoni, que ja suma 69 punts. Parlem ara de bàsquet. Els nois de l'Autorrec també van tancar la jornada amb victòria per 53 punts davant del Caldes. El bàsquet Cardedeu se situa ja en quarta posició amb 43 punts. Per davant té el Tiana, que n'és el líder, la Gentona i el Minguella. I sumem una nova victòria cardedeuenca de part de l'equip masculí d'en Vol Cardedeu. 19-27 va ser el resultat del seu partit contra el Sant Vicenç. El Cardedeu continua en segon lloc de la fase de permanència amb 21 punts, els mateixos que el líder, el Sabadell. I també van guanyar les noies de l'handbol per 25-20 davant el Santpedor. Les noies de l'handbol se situen quartes amb 6 punts per darrere del Valldorès, que continua el líder, el Granollers i el Canovelles. Victòria i contundent dels nois del futbol sala Cardedeu, que es van imposar per 2-6 davant el Premià. Els nois del futbol sala estan sisens a la taula amb 34 punts per darrere del Sant Cebrià de Vallalta i del Martorelles. El líder és, una setmana més, l'Iris Sol. I tanquem aquest repàs amb el futbol sala femení, que també va guanyar davant el Tallà per 4-1. Les cardedeuenques s'allunyen a poc a poc de les places de descens i se situen desenes amb 23 punts, per darrere del Gironella i de l'Escola Pia. Les líders són les ponis. Aquest cap de setmana no hi ha competicions.